Ortiz i gràcies per acompanyar-nos. Molt bona nit, moltes gràcies a vosaltres. Ha tingut possibilitat de parlar avui amb el president de la Generalitat, amb Ximo Puig? No, avui no hem pogut parlar. De fet, ell està fora de València. I ara estic de presidenta en funcions. Però no he pogut parlar amb ell després del dia d'ahir. Parlem d'ahir, que volíem parlar. Van haver declaracions dures per la seva banda i també d'altres membres de Compromís sobre el president, sobre la decisió d'avançar les eleccions autonòmiques. Es va parlar de falta de lleialtat, de traïció, diríem sense arribar a dir esta paraula, de trencament del pacte del Botànic. Però avui, des de Compromís, les reaccions són diferents, més suaus, més conciliadores. Què ha canviat d'ahir a avui? Ja no està en ruïna aquesta decisió d'avançament electoral? Jo no m'he sent molt identificat en aquestes paraules grosses. Jo crec que aquestes són coses que s'han publicat, però en tot cas jo vaig definir el que érem Compromís, que érem una força política lleial, i jo mateixa, que soc una persona lleial, i així ho he demostrat aquests 4 anys, i això no desqualifica la resta, en tot cas no ens qualifiquem a nosaltres. Sí que és cert que avui és un altre dia, com vaig dir jo també ahir, demà eixirà el sol, com així ha ocorregut, i nosaltres, òbviament, des de Compromís eixim a per totes el dia 28 d'abril, el dia 26 de maig, també en les europees i en les municipals, i jo crec que la diferència és que el quan ja ha passat a la història i ara anem a què va passar el dia 28, on òbviament aspirem a tindre la major confiança de la ciutadania per a liderar un futur govern valencià que, seguint l'estela d'este, tinga 100% polítiques botàniques, però en un projecte de transformació social que vagi més enllà fins i tot del que hem arribat a aquesta legislatura. Ara entrarem a parlar del futur, perquè sí que volíem, ja que la teníem així, analitzar en realitat el que havia passat ahir, perquè ahir es comentava que s'havien pres 746 decisions de forma unànim pels socis, pel Botànic, i sols una hi havia en desacord, que era la que es va produir ahir. En realitat, ahir semblava un mal balanç. Està un mal balanç? No, jo crec que no. Per això jo el que vaig dir ahir és que 5.746 decisions en favor del poble valencià per a millorar la vida de les persones per unanimitat no s'empanyen per una decisió que no ha sigut per unanimitat. Altra cosa és que, òbviament, també expressarem, i jo vaig expressar, estar dolguda en les formes, perquè jo crec que en la democràcia les formes són molt importants. I en aquesta legislatura, jo soc una persona que m'agrada molt treballar els afectes, també en la política, m'agrada més treballar els afectes que veure els defectes dels altres, i que les formes jo considero que no eren les més adequades. En qualsevol cas, 5.746 decisions en favor dels valencians i valencianes, això és el Botànic i en això és en el que ens quedem Compromís. Però ahir, criticant aquest avançament electoral, se parlava de les formes, però també del contingut, perquè s'apuntava que no responia als interessos de la societat valenciana. No respon als interessos? Podria no respondre als interessos? En la nostra opinió no respon. Vull dir, no és tant una crítica, sinó que cada un té el seu punt de vista. Dir que se valencianissen unes eleccions, quan en realitat estem supeditant-nos a lo que és el debat espanyol, que en este moment és tan tòxic, perquè n'hi ha molta toxicitat i molta agressivitat en la política espanyola en este moment, doncs empanyar unes eleccions on hauríem de parlar de com ha canviat la vida de la gent, com ara els mares i pares en setembre no han de preocupar-se per comprar els llibres de text als seus fills, perquè està a xarxa Llibres que garanteix a més de 400.000 xiquets i xiquetes els llibres en setembre, com que les persones pensionistes, les persones amb vulnerabilitat, les persones amb discapacitat ja no han de pagar aquest copago farmacèutic, aquests medicaments, no han de triar entre plegar a fin de mes o pagar els medicaments, o com ara hem doblat les persones que estan en el sistema de dependència, que estan ateses i 66.000 persones des del juliol del 15 fins ara, ara estan dintre del sistema de dependència. En comptes de parlar d'això, sostinguem que tot va quedar tapat per aquesta toxicitat que en aquest moment impregna, lamentablement, la política nacional. I, per tant, per a nosaltres no és un argument vàlid dir que se van a valencianitzar, perquè se valencianitza més
quan estem parlant d'eleccions autonòmiques i municipals. Per què? Perquè és l'element de proximitat, perquè si estàs parlant d'eleccions municipals estàs parlant del jardí del costat de ta casa. Però sap vostè que hi ha... I per tant també del col·le del costat de ta casa. Però hi ha... Per exemple, en aquest tipus de coses sempre passa igual, no? Que hi ha analistes, opinions, sí, igual que els sondejos i que les enquestes. No? Hi ha analistes que diuen que unes autonòmiques després d'unes eleccions generals en realitat poden estar contaminades, i mirem la situació que vivim, poden estar contaminades i per tant poden condicionar els discursos, poden condicionar les opinions i poden condicionar el vot. Per tant, estan convençudes des de Compromís que efectivament aquest avançament electoral en aquest sentit seria perjudicial per als seus interessos? I, per tant, com vostès ho entenen, per a la societat valenciana? És que nosaltres no hem valorat mai els nostres interessos. Jo no sé si a Compromís... Interessos per legítims, imagine, per a posar en marxa un projecte polític. Sí, no, però jo crec que l'ús partidista de les institucions i de l'avançament... La llei el que diu és que el mandat és de 4 anys. I per avançar aquest mandat, té que haver raons polítiques, no partidistes. Jo no sé si a Compromís li anirà millor el 28 o el 26. Espero que mos vaig a veure el 28 i el 26, perquè anem a tindre igualment aquestes dues convocatòries electorals. Però el que sí que sé és que la campanya no va ser en clau valenciana, perquè va estar molt tenyida del debat nacional. Però per això està Compromís. Precisament per això està Compromís. Per atenyir d'interessos valencians tota la campanya. Som la força política que va votar en contra, l'única força política que va votar en contra del tractat que permet que les taronges sud-africanes estiguen entrant a preus tirats i sense els controls, diguem, o les exigències que exigim als nostres agricultors, i les taronges estan en terra, les dels nostres agricultors. I vam ser els únics que ho vam fer. Per què? Perquè a nosaltres ningú, ni des de Madrid, pel cas del PSOE i del PP, no? Carrer Genova de Ferraz, ni des de Barcelona, en el cas de Rivera, mos diu a nosaltres el que hem de fer. I nosaltres el que defensem és els interessos dels valencians i valencianes, que per això ens han posat ahir els ciutadans. No? Però una pregunta, per a defendre els interessos dels valencians i de les valencianes, vostès saben que és difícil que un partit en concret en aquests moments aconseguisca governar, és a dir, necessita l'ajuda d'altres partits. En aquest cas seria del bloc d'esquerres, així, no? En aquest cas, a la Comunitat Valenciana, sí, no? Com és el Pacte del Botànic, per a frenar el bloc de les forces dretanes. Aleshores, com es faria? És a dir, ho dic en el sentit de a nivell de legitimitat, per a mirar els números, les xifres, quan convé, com faríem per a reeditar un Pacte del Botànic? Pues això primer depèn del resultat que isca el 28 d'abril. Compromís, nosaltres eixim en eixa defensa dels valencians i valencianes, en eixa política que posa en el centre les persones, en eixes polítiques útils i en funció de si les forces polítiques del canvi... Perquè tots els partits faran les seues apostes en aquest sentit per a poder posar... Si les forces polítiques que produïrem el canvi en 2015 tenim la majoria parlamentària, òbviament n'hi haurà un govern que representa aquest canvi del 2015, que va tirar la corrupció, que va tirar el mal govern, que va tirar tota l'escombreria que n'hi havia en el govern. I nosaltres, òbviament, volem liderar i tindre el màxim suport parlamentari per a liderar aquest govern des de la Generalitat. A mi m'ha cridat l'atenció, tornant ahir, i ara continuarem parlant d'això del futur i per acabar amb el 8 de març, que volia parlar amb vostè, aquesta resposta seriosa i contundent que va tindre, però en realitat l'avançament electoral s'havia plantejat abans en els mitjans de comunicació, és a dir, havia mantingut vostè una reunió amb el president pel matí i quan va eixir a parlar als mitjans de comunicació no va ser tan combativa, diguem, que després. És a dir, què va passar ahir? Tots sabíem d'alguna manera que anava a produir aquest avançament? No, jo és que en la conversa amb el president me diu que ell té... que ell té dubtes i que no ha pres la decisió encara, i que quan prenga la decisió, que és el que jo, òbviament, faig públic, perquè del contingut de la conversa se queda entre el president i jo, però ell me diu que va seguir reflexionant, que no ha pres encara la decisió i que seré la primera en saber-ho. I jo, òbviament, no me relaciono amb el president a través dels mitjans de comunicació, jo me relaciono amb el president mirant-lo als ulls, i des de luego en aquest moment no me va dir la decisió, me la va dir posteriorment per telèfon. És a dir, pel matí li va dir que havia pres aquesta decisió. Mirant-me als ulls, no, per telèfon, després, a les 3:30 de la vesprada.
La reunió va ser aproximadament a les 12 i a les 3 i mitja de la vesprada me quitarà per a dir-me que havia decidit avançar. I vostè ahir va arribar a posar en dubte la legalitat del procés d'esta reunió, no? Va dir que no s'ajustava d'alguna manera a dret, però entenc, crec que ha dit, que no pensa presentar cap tipus de recurs. No, jo el que vaig dir és que jo, a banda de ser vicepresidenta i a banda de ser consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, soc la secretària del Consell. I una de les meves faenes és advertir al Consell sobre qualsevol dubte legal que qualsevol decisió pugui entranyar. I en aquest cas, com n'hi havia dubtes legals, jo els vaig exposar al Consell com a simple advertència, perquè és la meva obligació. És la meva obligació. Uns dubtes que va comentar de forma contundent als mitjans respecte a Esther. Un dubte, que era el tema de la disposició addicional quinta de la llei orgànica del règim electoral general, que obliga a ajuntar les eleccions europees, municipals i autonòmiques en el cas que coincidisquen el mateix any en un interval de 4 mesos, i si, per exemple, no haguera afectat aquesta disposició, si s'hagueren convocat el 15 de gener, posem per cas, o en octubre o en novembre, i si és una advertència. I l'altra aclaració que vaig plantejar és que des de llavors, a mi no me cabia dubte del dret del president al vot de qualitat. Aleshores, ja té... Que també és un dubte que estava per ahir publicant-se. I en aquest cas... Ja té resolt el dubte, és a dir, ja està clar el dubte, és a dir... No, no, jo el que vaig dir davant del dubte... Bueno, jo les advertia... La primera advertència està ahir. La segona, jo no tenia dubte del dret del vot de qualitat del president. Igual que vaig dir una cosa, vaig dir l'altra, perquè això no és el que a un li convinga, sinó el que... entens, segons ell i ella, entendre i saber què se diu en dret, i jo vaig fer aquesta advertència està feta. Òbviament, si ningú presenta recurs, votarem el 28 d'abril. I per què no es van plantar en la reunió? És a dir, estaven enfadats, per què no es van plantar en la reunió extraordinària del Consell? És a dir, va haver una votació, però que en realitat no va ser una votació, no va ser una votació formal. Per què no va haver una mesura més contundent per a mostrar el desacord? És a dir, per què no se va arribar a trencar l'acord en aquest sentit? Perquè nosaltres no som de trencar. Nosaltres no som de trencar, nosaltres som del diàleg, som de l'acord, som de l'enteniment, som els que hem sigut lleials en el pacte del Botànic des del minut zero fins a l'últim minut, ho serem, i anem a seguir sent-ho, perquè és la nostra manera, perquè nosaltres no entenem la paraula sinó esperar a complir-la. I nosaltres el que vam fer és expressar el nostre desacord, el nostre vot en contra, no alçarem la mà, però ho vam dir de paraula, que no votàvem a favor, i per tant... Però vol dir que hi ha altres que no han sigut així de lleials? Jo parlo per nosaltres, per Compromís, els altres que es qualifiquen ells també a ells mateixos, no? Reeditaria, per tant, el pacte del Botànic si els resultats de les eleccions pròximes així ho possibilita? Bueno, acabo de dir-ho, que si n'hi ha majoria parlamentària de les forces polítiques del canvi del 2015, n'hi haurà un govern que representa aquest canvi, aquest Botànic, i les polítiques per a les persones, i ser desterrar la corrupció, i el que, òbviament, anem a intentar en totes les nostres forces és presidir aquest govern. Sap que ahir la dreta, especialment la líder dels populars valencians, va aprofitar aquesta escenificació que es va produir per a incidir en el missatge que el pacte del Botànic era un fracàs. Què li sembla que es produirà este fet? Bueno, la líder del Partit Popular se caracteritza sempre per les seues paraules grosses, no? I per la seva estridència i també per la seva agressivitat. Insistisc, 5.746 decisions, i he anomenat algunes, no?, que han millorat sensiblement la vida de la gent, que han centrat a les persones, que s'ha acabat això que feia la líder del Partit Popular, per posar només un exemple. L'autopista de la Vega Baja, que havia d'haver-se construït, i Isabel Bonich unilateralment va decidir que no se construirà, als valencians, la no autopista ens ha costat 9,5 milions d'euros. En això se pot construir dos col·legis. Això sí que és un fracàs. Però no pensa que ahir, no aquestes decisions, no pensa que ahir li ho van posar fàcil al partit de l'oposició? Jo insistisc, una decisió en la que, òbviament, no compartim ni el contingut ni les formes, però una decisió no empanya una trajectòria de 4 anys on els valencians i valencianes han tingut un govern
i tenen un govern del qual sentir-se orgullosos. Ja no sé si un opera ahir a que li facin baixar la cara, diguem-nos, de la corrupció, obrint tots els telediaris nacionals, perquè si no era Gürtel era Brugal, si no era Brugal era el cas de Blasco i els diners que va furtar a la cooperació, si no era això era Taula, si no era Taula era Emarsa. Si... Això afortunadament s'ha acabat i els valencians i valencianes ho saben. Ara, mirem el que tenim per davant. Com estan de preparats per a la campanya? És a dir, perquè si pensen que existiria o que necessitarien per a mantenir aquest projecte polític, reeditar el pacte del Botànic, n'hi ha algun pacte de no agressió amb els seus socis actuals en determinats temes? Serà una campanya amable la que anem a viure? Nosaltres no ens hem caracteritzat mai per l'agressivitat, no? Nosaltres, la campanya és per explicar, per a explicar el que hem fet i per a explicar el que volem fer. I nosaltres volem que la legislatura que ve siga una legislatura on s'avança més, on hi hagi més transformació. Hem fet molt, per exemple, en política industrial, hem fet molt en els Avalem, l'Avalem joves, l'Avalem experiència, hem creat ocupació, però hem d'anar a un model productiu nou. Però com van a equilibrar en la campanya el tindre uns rivals amb els quals... Anem a contar aquestes coses. El desafiament més gran al que s'enfronta la humanitat en les pròximes dècades és el canvi climàtic, per exemple. Se parla molt poc en política d'aquestes coses que són les importants. Aquestes coses són les importants. Hem de transformar el model productiu. Hem d'aprofundir en les polítiques socials. Totes les lleis que hem aprovat aquesta legislatura, ara hem de desplegar-les. Hem de fer que aquests serveis socials siguin veritablement la quarta pota de l'estat de benestar, junt a educació, sanitat i pensions. Tot això hem de reforçar-ho perquè ninguna persona en aquest país, quan tinga un problema econòmic, quan tingui una discapacitat, quan tingui una dependència, se veig abandonada, que això no torni a passar mai més. I això és el que anem a contar. Nosaltres anem a fer una campanya eixint a contar el que hem fet i el que anem a fer, que serà molt més. Vicepresidenta, és que se'ns acaba el temps i no voldria deixar passar el 8M. Avui hem tingut polèmica amb l'autobús de l'organització Associació Ultracatòlica Acte Oír. Com pensa passar este divendres, 8 de març? M'imagino que també és un dels grans reptes que tenim com a societat. Bueno, jo deixaria la definició en ultra, perquè me pareix que per a les persones creients catòlics és un insult que algú se passeja en l'estampa de Hitler en un autobús, quan Hitler, a més, va matar a tants jueus, però també a tants catòlics i a tanta gent i a tants cristians que no entraven dintre del seu esquema mental absolutament bàrbaro. Per tant, el 8 de març se presenta com un dia en què les dones anem a demostrar que si les dones parem, el món se para en aquesta vaga d'estudiants, de producció, de cures i de consum. Per tant, anem a dir que les dones som les que sostenim este món també i que els homes s'unisquen a les mobilitzacions. Jo també crec que és molt important, aquestes manifestacions que se faran per tot arreu per la vesprada, i les dones del govern valencià, òbviament, també pararem. El divendres n'hi ha Consell, només estaran els 5 homes, i com jo soc la portaveu, no n'hi haurà roda de premsa aquest dia. Sí, per evidenciar i visibilitzar. Per evidenciar que si les dones no estem, el món se para. Molt bé. Molt agraïda, moltes gràcies per haver estat ací en els serveis informatius de Punt Mèdia. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Molt bona nit. Bona nit.